fa 36 anys que la Susana va entrar a formar part de la Guàrdia Urbana de Barcelona i es va convertir així en una de les primeres dones policia. La presència femenina al cos, fins llavors format únicament per homes, va sorprendre la ciutadania de l'època. M'he trobat que m'han dit, escolta, el que tens que fer és anar a fregar plats. Ara ja no, la gent, la societat ja està mentalitzada que hi ha dones i tot, i inclús et diuen, ai, molt bé, doncs això, més dones. Jo m'he sentit florero en algun moment, però bueno, el caràcter de la persona també va que passis una miqueta, però no ens hem d'oblidar que aquí no havien hagut dones, i entrar en un món d'homes és complicat. Actualment, la presència femenina al cos ha arribat al seu punt màxim, amb un 11% de dones agents. Aquest canvi, positiu però discret, s'ha aconseguit arran de polítiques d'igualtat, impulsades sobretot en els darrers 4 anys. El 52% de la població a Barcelona són barcelonines i la gent també espera que la tinguin dones policia. I llavors hem de correspondre, donant una normalització social també en aquest sentit. Lo estrany és l'altre, que el cos sigui només d'homes. Això també avui en dia ja ningú ho entén, ni ningú s'imagina una policia de Barcelona sense dones. En aquesta jornada, per exemple, celebrada en el marc del Dia Internacional de la Dona, es reflexiona sobre el valor afegit que porten les dones policia al conjunt del cos. Cada vegada ens sentim més valorades, més apreciades i sobretot més necessàries, no només d'un punt de vista social o de números, no? Sinó d'un punt de vista de seguretat. Les dones en aquest sentit potser tenim unes pors diferents a les dels homes en aquest sentit i com a policies també ho hem de saber, ho hem d'entendre i hem de millorar des del nostre punt de vista aquestes percepcions, perquè això també canvia i la gent se senti més tranquil·la i més segura perquè tenen més dones a la policia. L'objectiu és acabar aconseguint una presència equilibrada d'homes i dones, una meta llunyana que ha d'anar acompanyada d'un treball previ de promoció d'aquesta professió entre les dones.